plus ultra. Estelo, faita clara, car cerca mon camí. Allà d'allà de l'espai he vist somriure una estrella, perduda en l'ofront del cel com espiga en temps de cega. Com el pregon de la frau, una efímera lluerna. Estrelleta, jo li he dit, de la mar cerúlia gemma, de les flors de l'alt verger, series tu la darrera? No sóc la darrera, no sóc més que una llanterna de la porta del jardí que creies tu la frontera. Sols és lo començament lo que prenies per terme. L'univers és infinit, per tot acaba i comença, i ençà, enllà, amunt i avall, la immensitat és oberta, i on tu veus lo desert, eixams de mons formiguegen. Dels camins de l'infinit són los mons la polsinera, que puja i baixa sus peus quan Jehovà s'hi passeja. Plus ultra, més enllà. El llibre del cel, publicat el 1903, un cop Verdaguer ja s'ha mort, i d'alguna manera ell l'entén com a continuació de les flors del Calvari, però aquí ja s'adreça més a un Déu celestial creador i no tant al Jesús penitent de les flors del Calvari. El que veiem al llarg de tot el llibre és una idea de verticalitat i d'ascensió, que de fet ja ha estat tota la seva obra, ho veiem al Cant de Gentil, ho veiem en molts d'altres poemes, i de fet ell al pròleg ja ho explica, la idea del voliol, de la Marieta, que se l'infila per la mà i que puja, i és una qüestió molt romàntica, aquesta cosa de l'ascensió i de la verticalitat, i a mi em fa pensar en William Blake, un gravat de William Blake molt interessant, en el que un individu està amb una cadira enfilant-se cap a la lluna, i d'aquesta idea de voler abastar els astres, de voler abastar el cel, però en Verdaguer, com en altres romàntics, la qüestió teològica i religiosa hi és immanent. Aleshores, el cel astronòmic no deixa de ser el cel teològic. I com veurem, un inclou l'altre, és a dir, ell veu els astres, les constel·lacions, les estrelles, la gravitació com a part de la creació divina. I amb aquesta idea de Blake crec que és interessant reivindicar Verdaguer com un poeta romàntic europeu a l'alçada dels altres, no el poeta de la Renaixença que també, que tenim aquí, però crec que té a veure amb una falta d'autoestima literària nacional, de no voler entendre l'alçada de la resta de romàntics europeus. I per això em venia de gust parlar de Blake. I crec que és interessant i té a veure amb la vigència que té Verdaguer ara, és que tots els cantautors, bards, poetes, trobadors de les seves cultures agafen la tradició i l'actualitzen i la porten al present. I això és el que han fet Roger Mas i Enric Casasses. En el cas d'aquest poema, Roger Mas té les cançons tel·lúriques, on musiquen molts poemes del cel, i Enric Casasses i Pascal Comelade també van versionar el Plus Ultra. I això és com arriba aquí. I això ens parla de per què Verdaguer segueix sent vigent i com ens apel·la, per exemple, a la meva generació, que vaig néixer 100 anys més tard que morís Verdaguer, per què segueix sent vigent. I de fet, en el cas d'Enric Casasses i en Pascal Comelade van agafar la melodia del Knocking on Heaven's Door d'en Bob Dylan, que d'alguna manera crec que no és en va, ja ho sabien, és una manera d'adreçar-se al cel, Knocking on Heaven's Door, com Verdaguer fa aquí en tots aquests poemes d'adreçar-se al cel i d'alguna manera assolir la unió mística amb la divinitat. Però per entendre-ho, l'hem d'anar llegint. Estelo, faita clara, car cerca mon camí. Això és en occità, però diu estrella, ja s'adreça a l'estrella, festa clara perquè busco el meu camí. I ja veiem la immensitat i la infinitat, que és el tema central d'aquest poema i, de fet, de molts dels poemes del cel. Allà d'allà de l'espai he vist somriure una estrella perduda en l'ofront del cel com espiga en temps de cega. Una altra cosa que veiem molt i que trobo que és molt interessant i que autors com Pere Jaume n'han parlat és aquesta vinculació entre l'agrarietat i l'astralitat. És a dir,
la Terra com a mirall del cel, el cel com a mirall de la Terra, i ho veiem en molts altres exemples en tota l'obra de Verdaguer, com es comuniquen aquestes dues parts i com el cel com a verger, aquesta cosa molt agrària, molt rural, que té a veure amb per poder ascendir molt amunt necessites una base molt ampla. I crec que si estem parlant de verticalitat, també cal que parlem d'horitzontalitat, i en Verdaguer s'entén molt això. Aquesta verticalitat la veiem també molts cops en insectes, en ell com una abella que puja cap als que papalloneja i agafa del cel la mel i són les cançons d'aquest llibre. Apareixen molts insectes, molts animals alats, l'ocell, el rossinyol típic romàntic, també apareix, i per tant aquesta verticalitat hem d'una idea que té a veure amb l'horitzontalitat, no? I el poema segueix. Com el pregón de la frau, ben avall, una efímera lluerna. I aleshores s'adreça directament. Estrelleta, jo li he dit, de la mar cerúlia gemma, un altre cop. Allò astral, amb allò terrenal, en aquest cas marítim, i com també s'emmirallen el cel i la terra. De les flors de l'alt verger, series tu la darrera? I aleshores Estrella el respon. No sou la darrera, no sou més que una llanterna de la porta del jardí que creies tu la frontera. Aquí estem ja entrant en mística pura, bestial, i aquesta idea que dèiem del poeta de la Renaixença, no, aquí està parlant de coses superprofundes, però no és críptic. És místic, però no és críptic. Ho fa servir amb un llenguatge molt comú, molt popular, i no per això parlant de coses menys profundes, no? És sols el començament el que prenies per terme. L'univers és infinit. Verdaguer era lector de tractats d'astronomia, és a dir, no era un integrista religiós que no acceptés les evolucions de la ciència. Ell, de fet, hi ha un llibre d'en Camille Flammarion que és com una espècie de tractat com filosofia, ciència i teologia. I entenen l'univers i les seves multiplicitats. Ja se sabia que la Terra era el centre de l'univers, ja havia passat Giordano Bruno, no hi ha centre perquè tot és al centre, i això ho integren en la seva visió religiosa. És a dir, aquesta tensió que veiem entre el cel astronòmic i el cel teològic, ell s'adreça al cel astronòmic, a les constel·lacions, als estels, a les estrelles, però aquests elements no deixen de ser part de la creació de Déu. I aquí és on ho entenem al final del poema, tota aquesta immensitat, tota aquesta infinitat de mons, no deixen de ser una volva de pols als peus de Déu, de Jehovà. Per tant, penso que si Verdaguer roman, si Verdaguer es llegeix avui en dia, és perquè encara deixa interrogants, encara ens parla de nosaltres. L'univers és infinit, per tot acaba i comença, i ençà, enllà, amunt i avall, la immensitat és oberta. Aquesta idea de la immensitat és quelcom que encara no podem entendre, i Verdaguer sabia que a través de la ciència no era suficient per poder entendre el misteri de la creació. I per tant era important la idea més mística, més teològica, i penso que si encara tenim aquestes inquietuds, aquestes preguntes en relació amb l'univers, o únic vers, que deien Pau Riba, és perquè no ha quedat resolt, i per tant Verdaguer en segueix parlant. I on tu veus el desert, eixams de mons formiguegen. Per tant, fixem-nos en aquells espais que donem per sabuts, però que encara ens poden explicar moltes coses.